moltes de tècniques. No? Així ha quedat una escultura que representa Sant Pau i que podria datar de l'any 1600, quan es va construir l'església de Sant Miquel de Felanitx. Pel que apareix, uns desconeguts la varen destrossar i cap vespre, després d'enfilar-se a la façana. Ara s'haurà de restaurar la imatge i tornar-la a col·locar al lloc on ha estat els darrers 400 anys. La Guàrdia Civil ha obert una investigació per aclarir els fets. S'imatge de Sant Pau, que bueno, ha sofrit desperfectes. Creiem que en gran part se pot reconstruir, és la més grossa, està sencera, el cap està separat, però crec que es pot tornar a juntar altra vegada.